I aquest 2018 s'acomiada amb un balanç migratori dramàtic. 769 immigrants han mort mentre intentaven arribar a les costes espanyoles, 3 vegades més que l'any passat. Segons xifres de l'organisme de l'ONU per a la migració, han arribat enguany a Espanya amb pastera més de 56.000 migrants a través de la ruta del Mediterrani Occidental, gairebé un 300% més que en 2017. Espanya assumeix quasi el 50% d'arribades irregulars a la regió formada per Espanya, Itàlia, Grècia, Xipre i Malta. Per contra, a Itàlia, l'arribada d'immigrants per via marítima s'ha reduït enguany de forma dràstica, de quasi 120.000 immigrants el 2017 als 23.000 d'enguany per mor de la política restrictiva del govern actual.